volia dir que a les eleccions autonòmiques el Partit Socialista va perdre el recolzament de 20.000 ciutadans. I tal qual ara estic veient l'evolució dels vots actuals, ara mateix les eleccions generals podem parlar de que poden haver perdut 95.000 vots. Un partit que no fa reflexió damunt aquesta realitat incontestable està condemnat a passar-ho molt malament. Molt malament. Per tant, el Partit Socialista ara té un repte que, si important és el que ha de fer el Partit Popular, el Partit Socialista té una tasca titànica. Està en una situació que prescu d'UCD l'any 1982. I només estic parlant de Balears. Vull dir, efectivament, hem vist els mateixos líders que varen provocar un desastre a les eleccions autonòmiques i municipals, els hem vist capitanejant aquesta campanya electoral per les generals i els resultats són feroços. Crida la unitat i ha dit, i sobretot en els que no els han votat, i els ha fet una crida a participar d'aquest projecte per sortir-ne. I enfilant amb el que ell ha dit, volia manifestar el meu desacord amb en Eduardo en quant al que ha plantejat ell, que feia falta un govern que fes el que ha de fer fora massa diàleg. En Rajoy avui està demostrant el que jo sempre he pensat, que seria molt millor president que candidat. I amb el missatge que acaba de fer ara, un missatge de confiança, però de molta moderació i de voler comptar amb tothom, perquè crec que només podem sortir d'aquesta situació dramàtica en la que ens trobam de la mateixa manera que ho estan intentant fer els altres països que se troben en les nostres circumstàncies, que és amb unitat dels partits. I penso que seria un error que no crec que en Rajoy cometi, voler fer les coses com un dictador, malament sigui dictador de l'antic imperi romà, i no tenir en compte el que fa falta en aquest país. No podrem sortir de la situació dramàtica en la que ens trobam si no tots junts, amb un consens molt clar. Li toca a ell liderar-ho, evidentment, però crec que és molt important comptar amb tothom. I tenint en compte, i acabo tot d'una, tenint en compte que la situació a vegades s'ha magnificat el poder destructiu del senyor Rodríguez Zapatero. Jo crec que el que hem de tenir en compte que ja al setembre d'enguany la senyora directora gerent del Fons Monetari Internacional advertia que el món sencer està al bord de la recessió. I no és una qüestió només que ens afecti, a nosaltres afecta moltíssima més gent i només en podem sortir tots junts i fem feina amb els mateixos. Gran la necessitat d'arribar a pactes entre partits majoritaris, que el fet que Amaiur sigui ara mateix la sisena força política en el Parlament, que ha desbancat el PNB, això fa que el repte sigui tremendo. Se li ha d'aturar els peus democràticament. Democràticament. No, perquè ho deu dir perquè aquí torna a proposar que s'il·legalitzi 331.000 vots que han aconseguit, més que el PNB. I volia dir que s'ha de fer front democràticament i amb intel·ligència, perquè aquesta gent, si no se'ls combat democràticament, poden posar el següent l'Endacari i el País Basc a les eleccions de l'any que ve. Vull dir que la necessitat de pacte en coses delicades, jo crec que la responsabilitat és màxima i també ha apuntat cap a aquest sentit el senyor Rubalcaba. Ha dit que el Partit Socialista estaria a l'alçada d'aquesta demanda, perquè, repeteix, el repte del Plan Ibarretxe no serà res amb el que tindrem durant 4 anys amb Amaiur al Congrés dels Diputats. És una diferència magra, però és que el Partit Popular ha arribat en el seu tope. Fixeu-vos que inclús amb el desplome del Partit Socialista l'única possibilitat que tenia el PSM i el senyor Ensenyat de ser diputat era que tot aquest descontent del Partit Socialista anés cap a ell i resulta que justament amb un 97% d'escrutat pareix que només ha pogut rebanyar 30.000 vots. Es un resultado sorprendente, ¿no? Para la última encuesta de CIS, ¿os acordáis? Daba incluso un diputado, ¿no? Podria donar-lo i aquesta forquilla, però vull dir, no li ha bastat. Tot i que és millor resultat que els que va tenir l'any 2008, però se torna a demostrar que el fraccionament del nacionalisme d'esquerres a les Illes Balears els fa. Ells mateixos estan marcant el seu sostre. I només volíem donar una dada perquè m'ho donen compte de la sensació de canvi. Jo no sé vosaltres, però jo sempre, quan hi ha unes eleccions generals, d'aquí un parell de mesos, d'aquí 4 mesos o 5 ha d'haver eleccions autonòmiques a Andalusia. Andalusia han perdut el Partit Socialista per primera vegada en la història, però per 300.000 vots. És a dir, el Partit Popular per primera vegada en la història passa per davant del Partit Socialista. Jo crec que això és simptomàtic del canvi en el que vivim
però no perdíem de vista que el Partit Socialista, i tot i el desastre que hi ha aconseguit 1.500.000 vots. Andalusia. Andalusia. Vull dir, crec que és una dada reveladora, perquè veiem el que és la política i com ens queixem a vegades de resultats electorals i de repart d'escons. En Mariano Rajoy ha tret 500.000 vots més que quan va perdre l'any 2008. Ni llavors era tan dolent, ni ara és absolutament tan bo. És el resultat de la voluntat popular i el cert i segur que serà el proper president els propers 4 anys.